La jornada consisteix en que 14 ensembles, 13 ensembles de saxos provenients dels conservatoris de la Comunitat Valenciana ens hem organitzat per a anar cadascú interpretar un parell de peces durant tot el dia i ha sigut com una jornada de convivència on ens hem reunit ací a la vall i ens hem compartit l'experiència de tocar en cada un el seu ensemble. Hem organitzat per este segon festival d'ensembles de la Comunitat Valenciana gent molt jove i amb molta experiència. Hem tingut l'oportunitat d'escoltar obres de xiquets de 19 anys, de 20, gent que encara no estan en el superior i té una habilitat impressionant per a composar i deixar en l'escena elements molt bonics, i després gent de moltíssima bagatge, com pot ser Iván, Romero, Enrique Càrcer, vamos. Per a mi ha sigut un orgull i un honor que s'hagi pogut fer en la Vall d'Uixó i enguany és el segon festival d'ensembles de saxòfons de la Comunitat Valenciana i tot ve un poc d'ahir. Aquesta idea que sorgeix primer en una composició i que a poc ha anat sumant-se la gent, volem participar i al final hem acabat ací a la vall fent una jornada com la d'avui. Al final hem pogut escoltar avui 16 estrenes, que sumades a la primera, que eren 15, duguem 31 estrenes en 2 anyets, que és res, quasi res, no te digo nada. Entonces, lo bonito d'això és que hem escoltat passodobles, hem escoltat música contemporània, hem escoltat música actual, música de cornet simfònic, o sigui, hem tingut un recorregut exclusiu per tot tipus de música.